ciència és la ciència de lo molt petit, és la ciència de les coses que estan entre 1 nanòmetre i 100 nanòmetres. I un nanòmetre és la 1000.000.000ª part del metre, per tant és la ciència de lo petit. La nanotecnologia seria tota aquella tecnologia fruit de la nanociència. Treballem moltíssim el tema de la divulgació científica perquè d'aquí a poc temps o a mitjà termini tindrem una biblioteca basada en està en divulgació científica i en innovació educativa, que creiem que són 2 pilars fonamentals. I és això que hem volgut apropar a famílies, a nens i nenes, i com he explicat a les famílies, sobretot a les nenes, perquè creiem que, les dades ens ho diuen, les nenes no s'adrecen tant a les carreres, per exemple, tecnològiques i científiques. Tots els que es puguin fer s'han de fer, perquè ens encanta la ciència, no? A mi m'ha agradat molt lo de la sorra que no es mollaba, que rebotaba. Las bolas que hemos hecho de Coca-Cola con Coca-Cola. Me ha gustado mucho, me ha venido muy bien este casal porque siempre ha sido mi sueño ser el mayor científico.